Ara sí, sortim a l'exterior per visitar una exposició on les obres no són el que semblen a primer cop de vista. Ara ens hi porta la Míriam Riau. Anem a una sala de Barcelona, a la Galeria Jordi Bernades, on podem visitar una exposició amb obres tridimensionals. Míriam, bona tarda. Sí, Lluís, fa una estona que l'Albert i jo hem arribat aquí a la galeria i la veritat és que estem al·lucinant amb aquests quadres tridimensionals. És la primera exposició del Sergi Cadenes, una exposició només estigui exposant ell, i aquí el tenim. Molt bona tarda, Sergi. Hola, bona tarda. Explica'ns una mica què és aquest art cinètic, què és això que tenim aquí darrere? Bueno, els crítics l'han definit com art cinètic barrejat amb art figuratiu. Jo, al ser autodidacta, no sabia ni el que feia. Senzillament, tinc idees, les idees tinc la capacitat de plasmar-les, sé pintar, i el que anava fent és obres segons a mi m'agradaven i idees que anaven vinguent. Clar, dius que ets autodidacta i això és al·lucinant. Explica'ns una mica quin és el procés del quadre. Com t'organitzes tu? Com treballes? Normalment pinto dos quadres alhora. Sempre en tinc un sempre per anar ratllant amb la pasta de pintura, mentre tant la vaig dibuixant i pintant. Les pastes triguen molt a assecar-se, de manera que així, quan acabo de fer un, ja tinc l'altre preparat. És aplicar el relleu. Aquest relleu té dues imatges, dues cares. Dibuixar per un costat de relleu, dibuixar per l'altre costat de relleu. Pintar per un i pintar per l'altre, repassar. És molt, molt entretingut perquè són quadres de gran format, de 1,20 m, 1,20 m en aquest cas, i es treballa amb pinzells de 2 a 4 mil·límetres, que realment és una mica de treball de xinos. Tu ets el primer artista del món que barreja l'art cinètic i l'art figuratiu, és el que ens comentaves ara. La gent quan veu això al·lucina. Tu com se't va acudir? Sí, o sigui, a mi se'm va acudir amb una xorrada del cromos. No és ben bé un lenticular, però se'm va acudir això. Suposo que ha al·lucinat molt la gent en el fet de que les pintures es veuen en imatges, en fotografia. Poques pintures es veuen en vídeos, i aquesta pintura dona una volta al món, suposo, perquè són vídeos curts de 9 segons, i quan la gent veu una cosa que diu, ui, això està fet per ordinador, no, resulta que és una pintura, actualment farapa més això que a vegades fer uns retocs amb ordinador, que és el que tothom sap fer, filigranes amb ordinador, però això és real, fet amb les mans i tot artesà, ja està. En aquest quadre concretament veiem una nena que es fa gran o una dona gran que torna a ser molt jove. Les idees que et venen al cap són a partir de què? Jo sempre treballo més per idees, o sigui, al final, aquestes de l'envelliment, suposo que és una cosa que em toca molt, perquè sempre és una cosa que m'ha apassionat molt la gent gran. Me'ls escolto molt, així, i és una cosa poder que em toca més. El fet de que pinti cares, tampoc no sé ben bé de què és, però jo, quan era molt petit, tots els meus blocs de dibuixos hi havia cares, i hi havia, sobretot, figura humana i cares. I ara, un cop treus aquesta tècnica, el que mires és de buscar temes. I després busques idees, com un que veureu reflexat en un mirall, envelliments, hi ha un altre que l'han titulat La Descarada, doncs és una calavera amb una noia. Hi ha temes recurrents que pots aplicar en aquesta tècnica. O coses que et van sortint al cap. I dius, ostres, doncs ara podria fer una ciutat doncs, de nit amb una ciutat de dia. Hi ha molts temes que es poden fer que et venen a idees i les vas aplicant. Doncs el Sergi Cadenes, que el tenim aquí a Barcelona, en aquesta galeria Jordi Bernades, per poder veure les seves obres, obres que es veuen per tot el món, les tenim aquí a Barcelona fins al 27 de febrer. Lluís. Doncs bé, encara tenim 4 setmanes ben bones. Va, moltes gràcies, Míriam. I ara nosaltres...